Sant Salvador de Guardiola, la proclamació de la Pobrina i l'Hereu, 2008-2010. Nosaltres tenim pobrines, hereus, drames, padrins, pobrilletes i hereuets d'arreu de Catalunya. Necessito trobar tots els misteris que t'han fet gran, mirar-te sense parlar, atent aquesta explosió de celeritat. Tu ets la meva llum, tu em distreus quan estic concentrat. Però sé que alguns et troben ingenua i més aviat tirant a trivial. Fa veure que no vols la pena, que ets alienant, que ets superaddictiva. D'altres que ets entrevenadora i la més eficaç, ruguritzant però ja sé que ha d'amagar. Tu a tots ells els fas volar. Vull saber-ho tot de tu, ser part de la teva vida. Vull memoritzar els teus records i investigar el que vas viure. Vull tenir-ho tot de tu, els plors i també els somriures. Vull defensar les teves veritats i mostrar les mentides. Vull conèixer cada segon, cada detall, cada micro, donar-te la vida. Com em fas oblidar cada vegada no tinc espai, i com m'agrada pensar que quan et miro tu em mires i em fas flotar. Només penso en tu, tu ets la llum que em convida a brillar. Però sé que alguns et troben ingenua i més aviat tirant a trivial. Fan veure que no vols la pena, que ets alienant, que ets superaddictiva. Actualment, els joves catalans que volen recordar aquell esperit fan possible que moltes poblacions del nostre país, com ara... Hola, bona tarda a tothom. Per començar, vull dir-vos que m'he passat molt bé aquests 2 anys. Ha sigut una bona experiència i m'agradaria tornar enrere per repetir-la. Ara vull donar les gràcies a tota la gent que ha estat al meu costat fins ara. La meva mare, el meu pare, el meu germà, l'Anna, la Judit, la Caral, la Clàudia, el Jaume, etc. Jo no vull que aquesta tradició s'acabi, perquè és típica de Catalunya i és un món que tots els joves haurien de conèixer. Gràcies per haver vingut i bona festa major. Visca el pobillatge i visca Catalunya. Ara m'acomiadaré amb una poesia. Ja ha arribat l'hora del comiat. Fa 2 anys no m'ho podia imaginar. Primera de neta vaig entrar. Vaig començar un gran viatge en el món del pobillatge. En moltes sortides he anat, amb els meus companys al meu costat, i fins i tot la senyora Montserrat. En els pobles que he estat he fet moltes amistats. Hem conegut personatges televisius. I fins i tot la Núria Feliu. Les noves amistats que tinc han sigut intercanviants vius. La Conxita i les Reyes són 2 modistes que saben molt de cosir. De capa i de vestit he pogut presumir. I als meus pares, per haver-me acompanyat, les gràcies els vull donar. No us dic adéu, sinó fins aviat. I aquí ha estat el meu cunyat. Visca Sant Salvador de Guardiola, visca el pobillatge i visca Catalunya. Hola, bona tarda. Ara fa 2 anys vaig sortir a escollir el pobillatge de Sant Salvador de Guardiola. Em va fer molta il·lusió. Aquell dia vaig emprendre un llarg camí, juntament amb el Jaume, la Caral, la Clàudia, l'Anna i la Gina. Un camí desconegut per a mi, un camí que ens ha portat a molts pobles i ciutats d'arreu de Catalunya. Hem conegut moltes tradicions i sobretot us hem conegut a tots vosaltres, hereus, pobiles, dames i fadrins. Què heu fet que aquests 2 anys de pobillatge siguin únics i inoblidables? Sortida rere sortida, us he anat coneixent cada cop més, i molts de vosaltres ja no esteu dins del món de pobillatge. Ja heu guardat les vostres mandes i faixes, i avui em toca guardar a mi la banda que he lluit amb molt d'orgull durant aquests 2 anys. Però no la guardaré dins un calaix, sinó dins del meu cor. Aquests 2 anys no haurien estat el mateix sense l'ajuda de la Montserrat, la nostra regidora. Moltes gràcies. Gràcies també als pares, que han fet molts quilòmetres per nosaltres. I gràcies a tots per haver compartit aquest dia tan especial amb nosaltres. Bona festa major, visca Sant Salvador, visca el pobillatge i visca Catalunya. Per aquest exís hem de dir adéu a una banda o faixa que durant 2 anys hem portat amb orgull i arreu de Catalunya. Però ja ho diuen, que tot un principi té un final. Encara que de ben segur, això no serà un adéu, sinó una reveure.
Què hi ha d'aquests 2 anys? Han sigut 2 anys sens dubte genials, 2 anys que seran inoblidables. He conegut gent que realment s'ha fet estimar i que mai oblidaré. També voldria donar les gràcies a la Carat, al Jaume, a la Judit, l'Anna i la Gina, que sense ells aquests 2 anys no hauria sigut gent igual. I res més, seguiu gaudint de la festa, visca el Pubillatge i visca la Catalunya. Bé, bona tarda a tothom, gràcies per haver vingut en primer lloc. Donar-vos la benvinguda a tots al nostre petit municipi, com és Sant Salvador de Guardiola. Novament, no sé, les gràcies a l'Ajuntament per aquests 2 anys, perquè sense ells no podria haver seguit endavant el Pubillatge i s'ha de reconèixer que de cara a aquesta proclamació hi han posat moltes ganes. Sí? De cara a aquesta proclamació n'hi han posat moltes ganes i ha costat. Fins l'últim moment hem estat aquí per veure si en sortiria tot. O sigui que moltes gràcies a l'Ajuntament de Sant Salvador de Guardiola. Després dir-vos que aquesta faixa que he portat durant 2 anys m'ha portat a conèixer una gent increïble que està aquí al meu costat i també aquí baix. Sense vosaltres el Pubillatge no seria el mateix. Aviam un moment, Jordi.